Home i gos. Dia gris, plujós. El fred glaça cossos i ànimes. Els passos de la gent són ràpids, totalment impersonals, ausents a tot. La tristesa es mastega amb un regust amarg i la fredor floreja dins l'esguard de tothom. Allà, en aquell racó, allunyat, la imatge fereix la sensibilitat de qui la tingui, és clar. Un home vell, encorbat, tremolós, vestit en quatre parracs, ben globus d'il·lusió, blancs i negres. I per enllestir del tot la imatge esquinçadora de penúries, aquell gos, tot pell, ossos i costres, estirat als peus del seu amo. Home i gos semblen una escultura vivent, sense començament ni final, dura, freda i gris, esfereïdora, però tanmateix, potser també tendre i sensible, si es sap apreciar i entendre tot l'amor i comunió d'aquells dos éssers, complicada, però inseparable, la qual els mata i els hi dona vida, a la vegada. Mari. Un petit homenatge a un llibre preciós i sensible. Humillados y ofendidos. De Fedor Dostoyevsky.